Bon vespre a tothom, gràcies per haver vingut. En nom del casal La Calderera de Riudoms, la Raconera de la Selva i el col·lectiu 25 d'abril. M'ha tocat presentar aquest acte i us prometo que és una de les presentacions més difícils que m'he trobat. Perquè aquest matí he conegut per primera vegada el Guillem i a la Carme. I a la mitja hora puc dir que ens hem fet molt amics perquè són unes bellíssimes persones. A la seva vida, per culpa dels feixistes, van tenir un sotrac tremendo. Els feixistes segueixen existint. Jo no crec que pugui dir res més, sinó presentar-vos aquests lluitadors i aquesta bellíssima persona, que és el Guillem Agulló. Moltíssima gent que són els
diguem, és el hereu dels nostres avantpassats, és el que també lluitaren per aquesta realitat social i política. I després de la mort de Guillem, que va ser una mort que el que volien era donar una lliçó aleccionadora perquè els xics d'aquella època no feren allò que no tenia, que el sistema no els deixava fer. I de fet es van acollonar, es van partir de por, però després de reflexionar els jovens i que els pares i els amics sortien al carrer reivindicant la memòria de Guillem, no sols pel seu assassinat, sinó perquè ell representava una manera de ser i d'estar i tenia un compromís social i polític que estaven ja duent-lo a terme, i perquè igual que mataren a Guillem podien haver matat a qualsevol altre dels seus amics. Bé, després ja va vindre tot el que va vindre, tot el judici, que va ser una farsa, una gran mentira, no hi havia manera d'aquell judici que va ser important, conduir el judici com a assassinat polític, perquè el tribunal estava obsessionat en els fets, no? Què havia passat, com havia sigut, i punt, no entrar en més detall. El judici va ser un escàndalo, va ser algo increïble. L'acusació popular que duia la noble se va retirar perquè no hi havia manera d'entrar en el que era l'organització feixista que estava organitzada i soterrada i tenia implicacions en la policia i en els guardes de seguretat, en la levantina de seguretat i tot això, i com no hi havia manera se va retirar. També és de veres que a nosaltres, que ens representava tota l'esquerra del País Valencià, doncs, tota l'esquerra, els assassins tenien uns abogats que eren de molta potència, eren el millor bufet d'abogats que hi havia al País Valencià, que sortien de la Generalitat Valenciana, de l'ERMA, del Partit Socialista Obrer Espanyol. No es pot dir ni es pot demostrar que van ser pagats per ells, però sí que és de veres que aquest equip de bufet d'abogats sortia d'aquest gabinet. I van aconseguir que el judici quedara com una baralla entre els homes, que ja va ser la sentència, però com que nosaltres coneixíem el nostre fill i els amics de Guillem eren uns militants actius de l'esquerra independentista i antifeixista, doncs no estaven convençuts amb aquella sentència, i malgrat que la sentència continua dient que allò va ser una baralla entre joves que se van trobar i casualment doncs, li pegaren una palissa i l'assassinaren, nosaltres vam considerar que la lluita la tenia que guanyar al carrer. La condena va ser de 16 anys de l'assassí i només va complir 4. I després de complir 4 es presentava per Democràcia Nacional, que sí que queda clar que era d'una organització neonazi, al poble de Xipà. És més, van fer un judici, l'operació Panzer, manat per una jutgessa de València que investigara aquests neonazis organitzats al País Valencià, i en aquella investigació es trobaren armes, apologia del nazisme, apologia de l'eliminació dels gitanos, homosexuals, musulmans i tot això, apologia del feixisme i del racisme, amb armes, i tot allò es va quedar en no res, perquè la instrucció que va anomenar aquella jutgessa va ser una instrucció irregular per al tribunal, perquè es varen pujar els telèfons, varen detectar que aquesta organització funcionava perquè estaven pujats els telèfons, i el tribunal va considerar que
només es podia pujar els telèfons si eren membres d'organització terrorista, no? ETA o organitzacions islamistes. I com que els feixistes i els nazis, per molta apologia del feixisme i de l'eliminació de l'adversari, estiga present, doncs no és un delicte. I com no és un delicte, allò queda... no sé, quedaran absolts. I es torna. No les tornaren perquè la Guàrdia Civil passaren molts anys en fer aquest judici i les va destruir. Però sí que n'hi ha documentació de que allò, i n'hi ha fotografies de l'arsenal d'armament que tenia. I fins i tot n'hi havia militars, bazoques, armament militar per a estar organitzat en un moment donat pues, sortir al carrer i fer la revolta, que ja sabem que sí, la principal, ja estan fent tot. Pues és veritat que en el País Valencià fa molts anys que estan funcionant, que fins i tot estan emparats i protegits, i que d'alguna manera els tindrem que organitzar perquè no escampen. I nosaltres sempre diguem que el feixisme és combat i no és deixar créixer ni es deu de deixar tolerar. Fa dos anys, en la manifestació del 9 d'octubre al nostre país, el País Valencià, que era una manifestació de la Diada Nacional dels Valencians, de la creació del poble valencià, venien molt cabreixats perquè vosaltres havíeu votat així, i mos apallissaren, literalment, però és que mos apallissaren i la policia era còmplice d'aquell apallissament. Vull dir, era algo que no havien vist mai. Vull dir, ells sempre han estat frenant la possibilitat de que en el País Valencià hi era una mínima possibilitat de trobar-nos en Catalunya. I ells eren sempre el front de xoc contra aquesta possibilitat. Emparats i subvencionats per Espanya i per l'estratègia espanyola de que el País Valencià tenia que mirar a Madrid i no a Catalunya. I a conseqüència d'allò, l'any següent, se pensa si no se feia la manifestació, perquè el delegat del govern ens va dir que no garantia la seguretat perquè estan molt cabrejats en els catalanistes del País Valencià en aquesta manifestació. I efectivament no ho garantia i tinguem molts problemes. Però l'any següent, gent de Xina més major que té algo de por i això, va dir, doncs no la fem, i els joves diguem, doncs sí que la fem, i la fem de tal manera que va ser un èxit impressionant, malgrat que ells estaven allí per a veure si podien fer la mateixa repressió que van tindre, i es quedaren això, sense possibilitat, perquè es van desbordar en un número en carrer i en combatir. I res més, si jo després, si voleu, obrim un debat i si algú vol saber algun detall de les coses de Guillem o com està la situació del País Valencià, i si voleu comentem què està passant en Catalunya, que ara l'extrema dreta està pujant. L'extrema dreta hem de dir que no ha estat mai, sempre ha estat baix de la part del PP, i ara pues, surt amb la cara destapada, reivindica el que sempre ha reivindicat, no? En contra dels roxos, dels catalans i dels independentistes. Pues, gràcies per haver vingut i obrim un debat, si us pareix bé. Ara la Mar passarà el micro perquè feu les preguntes que desitgeu. Com va afectar el vostre poble tot això, la mort del Guillem?
va morir l'independentisme, va desunir, perquè a més ahir parlant, quan estàvem sopant, crec que es vas explicar que no havien mort només el Guillem Solt, no sé si era abans, uns anys acabat, inclús van acabar matant un altre company seu també, i hi ha hagut més morts al País Valencià. El que passa és que moltes vegades a la millor el Guillem ha sigut un referent, però n'hi ha hagut més, no? Sí, bueno, la transició matant una mica el Crau, que era un xic de l'MC, que ara va cridar llibertat i estatut d'autonomia, i el Macarena, i que el Grau és una de les víctimes del feixisme també. I el Guillem tenia un amic que era del Casal Popular, i tenien un Casal Popular que la gent jove estava organitzada com a conseqüència d'una crisi econòmica d'aquella època, que ells estaven intentant organitzar-se per a combatre el capitalisme, perquè a l'època eren molt combatius, molt lluitadors, i tenia un amic personal que era gàlec, però que havia estat en Alemanya, emigrant de la seva família, i quan baixà ací, tenia una germana a Castelló i se va establir a València, i ell era el líder del Casal Popular. Era un llibertari i tenia un lideratge molt potent. I el mataren. El mataren vinguent del centre d'Europa i li pegaven també una feina d'allà i el van matar. I era un amic de Guillem que estava organitzant aquelles mobilitzacions de casals i populars. I no sols mataren a Guillem, però Guillem és més conegut perquè nosaltres vam prometre que nosaltres restauraríem la seva memòria per la injusta i innecessària de la seva mort, perquè a nosaltres ens feien tant de mal que ja no teníem més possibilitat de lluitar que si no era reivindicant la seva memòria. Això tots els pares no ho han fet, però nosaltres estem així, 26 anys després de la seva mort, perquè demanem justícia i volem acabar amb el feixisme des de les posicions pacifistes. Nosaltres venim de la cultura de la pau i no desitjarem la mort de ningú, però jo tampoc desitjaré que a mi me lleven la meva llibertat per poder expressar el que vull, i per això sóc capaç fins i tot de deixar la vida. No? I segurament això és la fórmula que ens toca viure per aconseguir la llibertat, perquè la força la tenen ells, les armes tenen ells, però la raó la tenim nosaltres. Va bé. Bé, hem parlat molt durant aquestes hores d'avui perquè hem estat tot el dia amb ells i potser sabem la resposta. Permeta que et faci una pregunta. Des del País Valencià, que no comunitat, com veieu això del judici, aquesta farsa que s'està cometent actualment? Ja, jo, que és un judici, és un macrojudici, i és una causa general contra l'independentisme i que la sentència ja està escrita, pues ve a ser aquest judici que van viure al País Valencià. No hi ha possibilitat de canviar res si no és trencant les regles del xoc que ens impedeixen avançar. I quan intentes trencar les regles del xoc, tota la llei cau sobre tu i tu has de ser conscient de que si això ho fas per una causa superior als teus interessos propis. Jo crec que hi haurà una sentència condemnatòria, però el temps els absoldrà i seran el referent
de la lluita i per la llibertat dels pobles i el dret a l'autodeterminació de l'estat espanyol i d'Europa. Jo ho veig així. De la mateixa manera que Guillem és el referent dels joves i que el temps ens ha donat la raó de que va ser un assassinat polític, així també hem de dir que el temps ens donarà la raó per molt que intenten llevar-nos-la o justificar que no n'hi ha altra solució. Però bueno, això també forma part de les conviccions que tenim cada un per a poder continuar en aquesta lluita. Voldria comentar-li a veure com ho veu la situació al País Valencià, perquè nosaltres anem a Alicant, a Finestrat, que està a prop de Mallorca, i veiem que està molt desmotivada la gent, no està conscienciada del seu idioma, tanquen el Canal 9 i no s'imbuten. No veu una preocupació. Sembla que estiguin molt desmotivats, que hagin aconseguit la desmobilització de la gent. No els importa gaire tampoc la defensa de l'idioma. No sé si és general o és la impressió que tinc, una zona que ja sigui pel turisme, el nivell econòmic molt alt, i no tenen aquestes preocupacions o es desmotiven. No estan, penso, no sé, molt bé. Molt bé. Pues, jo crec que la transició democràtica ens donarà una possibilitat de que el País Valencià fora una autonomia, un país amb totes les privilegis que té el qualsevol altre. No? Al principi, en la preautonomia, tinguem un president, que li diem Josep Lluís Albinyana, que volgué tindre l'estatut del 151, que són totes les
tots els drets té una autonomia plena. I tenien les nostres senyes d'identitat, país valencià, llengua catalana, bandera de les quatre barres com a simbologia i l'escut del Consell. Això era identificar-nos com a poble com era. No? Com que això duia conseqüències lògiques d'entesa amb Catalunya, se jugava a la base de la tercera via o de frenar aquesta possibilitat del Josep Lluís de la Pinyana, el marit responsable del PSOE, ells va ser acusat, i el Joan Lerma, i es comença a variar cap a posicions de comunitat autònoma. Hi ha moltíssima gent de cara al País Valencià que reivindiquem el País Valencià. El País Valencià és País Valencià amb les seus senyes d'identitat, no? I la seva reivindicació històrica com a poble amb tots els drets que ens pertanyen com a poble. I això és reivindicar la dignitat d'un poble i el respecte d'un poble. Però allí com l'Estat juga a trencar la possibilitat, s'inverteix en un altre procés autonòmic que és el 143. I som comunitat autònoma, el valencià està amb dificultats per a poder avançar, però se té l'esperança de que algun dia podem retrobar-nos com a poble respectat. Avui per avui, comunitat autònoma, malgrat que el partit, el conveni que han fet del Botànic ha situat el País Valencià en una situació millor, no ha aconseguit aquelles iniciatives que van prendre als inicis de la transició que eren més potents. I estem en una situació de feblesa, no són més diners, totes les possibilitats del País Valencià no són a tope i res més. 24 anys de PP. I 24 anys de PP. El PP no s'ha llestimat. Què ha representat aquest canvi que hi ha hagut de marxar el PP o fotre fora del PP i que entri Compromís i tot això? Què fa Compromís? Fa algú? És valent? No és valent? Com està això? Compromís ha fet algunes millores, però tenint el PSOE com a soci és el que diu Madrid. Madrid mana. I les reivindicacions nacionals i socials del País Valencià estan limitades als interessos del centralisme. El centralisme es dedica a espoliar, i el País Valencià és un país espoliat. De tal manera que, malgrat que ells saben que no hi ha recursos per a poder garantir tot el benestar que el poble valencià necessita, estan contents perquè estan fent el treball que el centralisme encomana per a poder continuar en la supervivència d'Espanya com a nació centralitzadora. Perquè l'altre suposa complicar-se la vida. El tripartit, en aquest moment, allí tenim un partit que és el Bloc Nacionalista Valencià, que no té prou capacitat per a poder governar en solitari, necessita fer pactes, però, per exemple, estos venen de la corrent nacionalista i soberanista. I, sin embargo, al Principat, el problema del Príncipe de Catalunya el veuen tirant la cara, vull dir, no són equidistants, no es claven en el que està passant, i ells saben perfectament que el que passa en Catalunya els afectarà a curt o a llarg plaç al País Valencià. Però avui per avui alcen el muscle i ja s'apanyarem, no? Ja s'apanyarem. I això no és.
res, no estem per ahí. Estem perquè si hi ha una situació de repressió i de falta de llibertats en un dels territoris dels Països Catalans, que nosaltres som part d'aquest territori, tu no pots mirar cap a l'altre costat, però comença a no optar per una via que no té sortida, pues van menjant i fregint, i veurem, no? Veurem què fan, perquè si se vinculen a les falles i l'únic que fan és anar de festa tots els dies, pues ja veurem quan hi ha problemes reals com es solucionen, perquè la veritat és que no tenen suficient finançament per a ocupar-se dels problemes reals dels valencians i les valencianes. Bones. Jo volia preguntar a veure com veu actualment, no?, i com ha evolucionat al llarg dels anys el moviment aquest o els nous moviments en els que estava posat el Guillem, no? Vull dir, els moviments més socials, més d'esquerres al País Valencià, a veure com ha evolucionat i un abans i un després del que va suposar l'assassinat aquest. No tenen significació política perquè ens presenten les eleccions i no tenen gran número de militància, però sí que són potents a l'hora de sortir al carrer i reivindicar les reivindicacions de Soe, perquè hi ha aquestes idees. Per exemple, estan l'esquerra independentista té un moviment potent allà, i en les dades més significatives es visualitzen molt, i per tant però clar, no guanyen a nivell electoral perquè no, encara no estan en condicions de pegar un salt i ocupar institucions i poder reivindicar. No? Crec que tenen 4 o 5 concejals o 3 més al carrer independentista, i els altres estan imbuïts en els partits espanyols, no? Els joves d'Esquerra Unida o del Bloc Nacionalista Valencià, que no volen saber res d'això, no? D'aquestes històries. Però sí que hi ha alguna possibilitat. Minoritària, però n'hi ha alguna possibilitat. A vegades és desproporcionat l'espectacle que es veu quan el 25 d'abril, el 9 d'octubre, el 9 d'octubre, com hi ha centenars de milers de joves que surten a la carrera. Però no donen pas de presentar-se a eleccions o perquè no estan en condicions de fer-ho, perquè el País Valencià va segurament retardat en el temps en la seva reivindicació nacional. Diuen que el més important avui per avui és mitjar, no és que reivindicar nacionalment la lluita, però ja vindrà, jo suposo que ja vindrà. Gràcies a tots, moltes gràcies Guillem, sabem que ha sigut molt dur per tu recordar tots aquests fets i que la consciència no te la deixen descansar i treballes pel país. Ara Joan tancarà l'acte en nom del... Bé, jo demà repeteixo com el Lluís, gràcies per haver vingut, gràcies als pares del Guillem Agulló i no res, l'acte que hem organitzat el col·lectiu La Calderera i la Raconera ha estat un èxit gràcies a l'assistència vostra.